Vinyes verdes, dolç repòs, vora la vela que passa, cap al mar vincleu el cos, sense decantar-vos massa. Vinyes verdes, soledat, d'Albert a l'hora calenta, raïm i cep retallat, damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat, vinyes que dieu adeu al llagut i a la gavina i al fi serrallet de neu, cara neix i cara fina. Vinyes verdes del meu cor, dins del cep s'adorm la tarda, raïm negre, pàmpol d'or, aigua, penyal i besarda. Vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes fora al mar, verdes a punta de dia, verd suau de cap al tard. Feu-nos sempre companyia, vinyes verdes vora el mar. Amb una obra prolífica de poesia, teatre, novel·la, crònica, memòries, traduccions, tertúlia, ornitologia, sàtira, però essencialment poeta. Segarra va més enllà de la poesia formal del moment. Experimenta noves formes de dir que encara ara són sorprenents. Però se'ns escapa el Josep Maria de Segarra urbà i nocturn, amic del jazz, de la boxa, de les novetats tecnològiques i dels locals de còctels com el Boadas o l'Excelsior, un autor absolutament modern, o dos autors. Cançó d'abril. Perquè tens la mirada blava i dolça, les dents menudes i els llavis inflats, violeta, pollanc, carlina i molsa. Perquè tens la mirada blava i dolça i acluques els ulls cansats. Per què és tan bell tenir-te dins dels braços quan t'esgarrifes pel ponent? Rosers que moren, perfumats i lasos. Per què és tan bell tenir-te dins dels braços i veure com tremoles suaument? Per què m'has fet el cor que se'm moria? La gràcia de la seda i el perfum. Campaneta blava, fresca satalia. Per què m'has fet el cor que se'm moria un gran país tot ple de llum? Perquè quan el teu cos se m'afigura, el pols se'm torna esgarriat i fort, ocell que cantes dins la nit obscura. Per què quan el teu cos se m'afigura tot el de més és apagat i mort? I és per això que la meva ànima t'estima i amb perles i música el pit es fon, o prat molt verd que es bressa i regalima. Per tot això el meu cor t'estima. Sobre totes les coses d'aquest món. Cançó de la tempestat. Gotellada a l'empedrat, horitzó i empegueixat, tempestat.
i el vicari esparverat i s'enfonsa a l'envelat i va tot desguitarrat. Tempestat. Cruixa la viga i el terrat, la vellarda s'ha senyat. Tempestat. El paraigua s'ha esbutxat. Visca el xàfec descordat, cap hi vaga el gos i el gat. Tempestat. Tempestat, si t'hem cridat, desensonya l'ensunyat. Tempestat. De bon grat o de mal grat, obre el cor enfurrunyat, ben obert, de bat a bat. Tempestat. L'estraperlisme prospera. Ve el 18 de juliol i tot cantant el cara al sol ens van donant pel darrere. Entre misses i anatemes i camps de concentració jo vaig dedicant poemes i seguint la processó. Ai, amic Josep Maria, qui ens ho havia de dir? Però demà serà un altre dia. La mare que els va parir!